L'Ecotros és un projecte de permacultura amb l'objectiu de recuperar 20 hectàrees de terreny de l'Ametlla de Mar que havien estat abandonades fa més de 60 anys. Una de les iniciatives que s'han impulsat darrerament per Graelsia, amb col·laboració d'Ecotros, Plàncton i l'Ajuntament de l'Ametlla de Mar, ha sigut la plantada d'espècies autòctones al barranc de Santes Creus. El responsable de l'Ecotros, Daniel Méndez, ha explicat com aquest projecte ha estat possible gràcies a un ajut de l'Agència Catalana de l'Aigua. Estem aquí per un projecte de reforestació del barranc de Santes Creus, gràcies a una subvenció de l'Agència Catalana de l'Aigua i del grup d'estudis i comunicació ambiental Graelsia. Estem plantant uns 800 arbres autòctons, pins pinyoners, magraners, figueres, quercus, alzines, un munt d'arbres per reforestar doncs, tota aquesta part del barranc de Santes Creus que acaba a les llacunes de Santes Creus. Al començament de la jornada s'ha detallat als voluntaris quines espècies es plantarien i de quina manera ho farien. També s'ha aprofundit en els beneficis futurs que aquesta mesura tindrà per al bosc. Ara el que estem fent és fent els forats. Vale? Primer fem el forat, després posem una miqueta d'aloe vera o de xumbera al fons del forat, vale? Perquè és un reservori d'aigua. Tirem una mica de biochar fertilitzat, de carbó, que és carboni pur, i després ja posem el planter. I després doncs, posem la terra a sobre i anem... Estem fent, diguéssim, com en diferents extractes, no? Com imitant una miqueta al bosc, no? Es planta un arbre més alt, al costat d'un arbre més mitjà i al costat d'un arbre petit, no? Per tindre el que es diu diferents estrates dintre de la plantada. Un dels eixos principals d'Ecotros i Graelsia és vetllar per la salut mediambiental del territori i convidar la població a formar-ne part amb iniciatives com la d'aquest diumenge al matí. A més, la reforestació d'aquest espai ha significat un pas endavant per al projecte La Sendera del Silenci, un recorregut educatiu per la finca. Aquí on estem plantant doncs, tots aquests arbres és una sendera que hem obert, que es dirà l'Ecotour, la Sendera del Silenci, on trobareu doncs, 12 parades amb diferents temàtiques dedicades a temes doncs, com pot ser doncs, la recuperació de la pedra seca, dels marges de pedra seca, com parlant dels garrofers, de les oliveres, de la permacultura, dels ocells, dels animals... No? Cada parada doncs, anirà amb una informació que t'explicarà amb un codi QR, doncs, t'explicarà una història.